Vincent i el Giraluna és el títol del curtmetratge d'animació que es projecta abans que Aute aparegui en escena en aquesta gira que du per nom Antología Giraluna. I és que la pintura i el cine són les seves dues passions, a més de la música. Quiero que me digas, amor, que no todo fue naufragar por haber creído que amar era el verbo más bello, dímelo. La emoción más primaria del ser humano es la de relacionarse con el otro, ¿no? O con la otra. Ahir Aute es relacionava per primer cop sobre l'escenari amb els Amics de les Arts, amb una versió en català de Les 4:10. A l'estada vent el sol brillava fort. Doncs la vaig triar jo, però de veritat és que ells de seguida també hi van estar d'acord. És una cançó que tocava de petitet amb una guitarra. Troba'm el dia que puguis, vinga, afanya't, que ja són les 4:10. Va haver-hi més associacions inèdites, perquè Miguel Poveda va donar volada flamenca a Prefiero Amar. Prefiero amar, prefiero amar, prefiero amar. I amb els Estopa, una de dos va sonar a 3 veus. Una de dos, no me llevo a esa mujer, entre los tres nos organizamos, si puede ser. Luis Eduardo Aute ha fet un generós concert antològic de més de 30 cançons, però diu que no són moltes si es té en compte que les ha seleccionat d'entre més de 400 que ha escrit al llarg de mig segle. Jordi Oliva, TV3, Barcelona. No hay dos sin tres. Muchísimas